Bé, bona tarda. Avui el que farem serà un vídeo tutorial per explicar els primers passos bàsics a l'hora d'editar i de fer servir el programa Premiere Pro CC6. Vale? Bàsicament aquest tutorial va dirigit a aquelles persones que mai han fet servir aquest programa i que volen endinsar-se en el món de l'edició de vídeo i saber-la utilitzar. Vale? Aleshores, per començar, primer de tot obrirem el Premiere Pro, en aquest cas el CC6. Vale? L'obrirem i primer de tot ens sortirà aquesta pantalleta. Vale? Aquí bàsicament ens diu el programa que fem un nou projecte o obrim un projecte que tinguem fet. En aquest cas farem un nou projecte. Vale? Creem un nou projecte i se'ns obrirà aquesta pantalla. Aquí el que hem de fer és donar un nom en el nostre projecte. En aquest cas li podem posar, jo li posaré vídeo tutorial. Vale? Podem escollir també a on volem que es guardi aquest projecte. En aquest cas el programa Premiere Pro ja té unes carpetes predeterminades que les crea en el programa, a la carpeta Adobe. En aquest cas, en el Mac la creen a Documents, Adobe Premiere Pro 6.0. Vale? Això sempre ho podem canviar clicant a Examinar i escollint on volem que vagi. Vale? Després aquí tenim una sèrie d'opcions que jo mai les he canviat perquè ja em va bé tal com està, però res. És per canviar formats de visualització, formats de visualització de l'àudio, si captures en el programa, però bé, això ara mateix no és gens important. I això de discos de memòria virtual tampoc. Vale? Un cop hem seleccionat bàsicament aquestes dues coses, apretem Acceptar i se'ns obrirà aquesta pantalleta. Aquesta pantalleta és molt important a l'hora d'editar. Per què? Perquè aquí seleccionem bàsicament les propietats del nostre projecte. És a dir, si tu has gravat amb una qualitat alta, per exemple de 1080, aquí hauràs de seleccionar aquesta qualitat pel projecte, perquè si selecciones una qualitat menor, encara que el teu vídeo estigui en molt bona qualitat, sortirà a mala qualitat, ja que el projecte té una mala qualitat. És a dir, per exemple, jo he gravat un vídeo amb una reflex i a 1080 i a 25 frames. Per tant, aquí, com podem veure, el Premiere Pro complet, repeteixo, complet, ens dona totes aquestes opcions. Si el tinguéssim craquejat o si hagués fals, ens donaria només unes quantes. Per tant, si jo he gravat, com he dit, amb una reflex, aniria a Digital SLR i aquí se m'obririen aquestes tres opcions. Primer, tres qualitats, 720, 480 i 1080. Jo en aquest cas, com he dit, he gravat a 1080. I després selecciono a quants frames, he gravat a 25. Un cop ho tinc seleccionat, aquí veiem totes les opcions. Per exemple, descripción del ajuste preestablecido. Para editar la mayoría de formatos de serie como la serie Canon EOS, Movies Full HD. ¿Vale? 16 novenos, 25 fotogrames, vull dir, t'ho explica. Vale? Si haguessis gravat en PAL, també pots seleccionar un que sigui PAL, també t'ho explica. Vull dir, aquí bàsicament selecciones les propietats del teu projecte i poses nom a la seqüència. Vale? Per exemple, també li posem vídeo tutorial. És molt important distingir entre projecte i seqüència, vale? Però això ho explicaré al pròxim tutorial, que ja estarem a dins del programa i explicaré bé per què serveixen els projectes i bàsicament les seqüències. Vale? Un cop hem seleccionat el tipus de seqüència que volem, li apretarem Acceptar. Aquí dalt, però, veiem que hi ha dues pantalletes, però bàsicament és el mateix que tenim aquí explicat, però ho tenim aquí que ho podem canviar. Si canvies una cosa d'aquí, bàsicament estàs canviant les propietats del projecte. Per tant, apretant directament aquí ja se't configura automàticament. Un cop ho tenim tot, apretem Acceptar i se'ns obrirà el programa. Com podem veure a primera vista, sembla que hi ha molta xitxa, hi ha moltes pantalletes, però
És molt fàcil d'entendre, és molt intuïtiu. En el pròxim tutorial explicarem tot aquest seguit de pantalles que tenim en aquí i bàsicament explicarem les espacios de espai de treball i per què serveix cada pantalla. Vale? Espero que us hagi agradat i moltes gràcies.